Bueno, doncs estar en el Ballet Junior de Ginebra, jo crec que per tots els companys que estem compartint aquesta experiència significa com, més enllà d'una catapulta, no, al món professional de la dansa, és com un moment per realment trobar-te a tu mateix, no? És un lloc on realment et donen unes eines i et donen un espai de recapacitar, de pensar, de treure el suc al repertori, no? De treballar d'una forma molt autònoma, però també com d'una forma col·lectiva que comences a fer preguntes de realment cap a on vull tirar, què és el que m'interessa fer. Aquesta peça es basa sobretot en la percussió, en el ritme que no està només en el cos, sinó també com fora, no? I com els ballarins som 20 ballarins a l'escena i com, sobretot molt des de la improvisació, però què puc aportar jo en el grup, què puc aportar amb la meva escolta. Sobretot aquí hi ha un focus en la relació, no? En aquest moment que parlàvem abans de ser joves, no? D'estar en aquest moment de descobriment i com les relacions juguen un paper fonamental en el teu desenvolupament. I és una peça que sobretot es centra en això, no? Amb la connexió física, amb la connexió emocional que pots tenir amb l'altre ballarí, amb el col·lectiu. I l'última peça és Grand Finale del coreògraf Hofesh Shechter i per mi és com una barreja de les dues peces, no? Com que cobra tot sentit amb l'última peça perquè és realment des d'aquesta tradició, des d'aquest ritme, des d'aquesta arrel, però també des del compartir, com aquesta relació va cobrant sentit a l'escenari i com aquest ritme et va accelerant, et va tranquil·litzant en moments, és com molt meditatiu.